Bona vesprada a tots. Anem a connectar en José Belloc des d'Alboraya per a parlar sobre la xufa i l'horchata i que es conti una miqueta com està patint tota aquesta hecatombe que s'ha vingut amunt. José? Bona vesprada, com estem a tots? Bona vesprada. Molt bé. Me sentiu bé? Sí, te sent bé. Se te sent bé. Si te pareix, Miquel, com a mi ja me conegueu, ¿vale? Sí. Si te pareix vaig a pegar la volta a la càmera, ¿vale? Així aneu veient les xufes i demés, ok? Quina vegem la càmera a la mateixa vegada. Vale? Vale, doncs anem a veure què passa. Bueno, José, puc ser directe? Sí, estem en directe. No, que si puc ser directe. Sí, senyor, sí. Clar. Vale. Com teniu la xufa? Pues les xufes, mira, ara mateix és el que us estic ensenyant, ¿vale? Si teniu la cambra, un poquet. He dit la xufa en particular, però bueno. Jo la xufa sempre la tinc per terra, ¿vale? I no sigueu malentesos, ¿vale? La xufa la sequem en terra, com ja sabem, ¿vale? I bueno, la veritat és que està en un punt molt bé. La climatologia ha sigut molt bona, perquè no es secarà molt ni poc, sinó que anava poquet a poquet, i la tenim en un punt molt bé, i qui mos heu visitat, sabeu que així sempre fem una prova, i és la de partir una xufa per la meitat, a veure si enfoca on està la càmera. Veu aquest color que té, groguet, que no és blanquet. I aquest color groc és sempre el que jo dic que és el que té que tenir la horchata. Si és blanca, mal. Si és blanca, o la xufa no és de la qualitat adequada, o simplement s'ha secat massa. S'acaba de retirar l'oulla, si el que fem és madurar-les, curar-les. No groguet, molt bé, jo l'estic menjant i està molt dolceta. No sé si vos aplega a vosaltres la dolçor, jo crec que no en té tanta com perquè viatge per les zones, però bueno. Estaria bé. La xufa ja l'estem amuntonant prou, i a vosaltres sí veu que està prou amuntonadeta ja, perquè és una forma d'evitar que se sequi. Així podeu veure un poquet el tomo, el totxo de xufa que n'hi ha. N'hi haurà mig metre d'altura, està prou amuntonadeta, perquè ara el que ens interessa és que d'orga, que diem nosaltres. Com en aquest procés de maduració, ja fa un temps que l'hem començat, de curat, que perga la mínima humitat, amb les finestres, com podeu veure, perquè tingueu llum, la llum natural sempre és millor. Ja estem polissant ahí tranquil·leta, este matí hem de jugar les xufes, per que les de baix pugen, les de baix queden baix enterrades, que queden un poc més homogenitzats, si no la banda de dalt estaria molt seca, i la de baix tindria massa humitat i se podrien estropear. Això en quant a les xufes de... Jo m'adelante, Miquel? No, tenim que explicar, José, tenim que explicar on estàs, no? Estàs en sequer blau blanc, estàs en el sequer original, un dels primers, si no el primer, que va construir d'aquesta manera, un sequer de 2 plantes. Des de la finestra es poden veure altres sequers. Seria millor xulo veure des de la finestra els 3 sequers per a que la gent sàpiga més o menys on està, no? Ahí veiem un altre sequer. El de Finer. Esta es la cuadra de pataques que veu ahí, Allà al fondo podem veure un poquet, a veure, fem el truco, ara el truco. Molt bé. Podem veure Força Playa, podem veure la mar també, a veure si se veu. La intuïm, la mar és més complicat. Però mira, jo estic així ampliant un poquet, i potser podem veure, si no tenim pressa, no sé si algú té pressa per anar-se o alguna cosa, però bueno, crec que no. Mireu, i se d'ahí... No tenim una cara, no t'apuntes. I bueno, pataques l'altra volta, a veure que baix així la finestra, perdoneu, disculpeu. Sí, tranquil. Així tenim les pataques l'altra volta. Bueno, això són quereguilles que tenim així, això és l'entrar, al sequer. Perdoneu, però és que la malla que ens ha obligat Sanitat a ficar, mos talla molt la imatge, pareix que no, però pareix que s'entra en la malla, entonces el fondo queda borrós. Però bueno, expliquem això, que estàs en una cambra, un sequer, on se sequen les xufes tenen un procés, no és collir-les, no és un producte de temporada com uns altres, sinó que la temporada de les xufes necessita una temporada assecant-se i després és quan ja se poden consumir durant un període llarg. Que no tenim que esperar-se a un moment concret. Podem prendre horchata acabada de fer tot l'any, no, José? Sí, mira, ahí està el sequer de Vicentico, de Vicente Finer, darrere està el pati on secar les xufes, i tenim altra volta a València i demés, que es veu prou malament. Sí, tu saps, Miquel, que a mi m'agrada fer molt la comparació i crec que és convenient en el vi.
¿vale? Se replega el raïm, se replega la xufa i després tarda uns anys, tarda un temps en estar en condicions. És veritat que el raïm, el vi, se fa el mosto, el vi, i el que envellís és el vi, el caldo, i en la xufa no. En la xufa el que anem a envellir és la xufa, ¿vale? No el caldo, no la horchata. Però sí, no és com un albercoc, una bresquilla, una cirera que l'agarres de l'arbre i te la menges, una creguilla o una ceba, no. Així necessita un temps de curat. La gent diu secar, però els dies del secat són molt poquets. És llevar-li l'olla afegida al llevadero el més ràpid possible i després ja curar, a que estigui tranquil·la la xufa, que vaig a fer una transformació bioquímica i com fa el vi, com fa el formatge, com fa el cafè, com fa tot el seu procés. Un procés totalment natural. Almenys, José... Dime. No, que almenys podem estar tranquils, entre cometes, que tota aquesta horchata que no estem consumint ara, tota aquesta xufa que no s'està gastant, la xufa no se va a fer roïm si això no s'allarga molt més de lo que sembla. No, què va. La xufa... Nosaltres hem comprat els llauraors perquè així hi ha dues coses. Comprar la xufa tendra al llauraor i secar-la nosaltres i després a l'estiu, si ha sigut bo i ens interessa, ja comprem els llauraors que també tenen les seues cambres i sequen les xufes. I està molt bé perquè, per contra del que solen dir, de lo que sol dir la gent, secar xufes al llauraor sempre li ha interessat. El llaurador secava les xufes. Quan va jugar a les xufes? Quan no era de dia encara, quan no podia treballar en el camp. Ve de bon dematí o a poqueta nit. Se les triava, se les envasava i tot, i després tenia molta defensa de preu. Perquè així com les xufes tendres acabaves de collir, tenen el problema de que ja que escamparles en seguida i si no tens cambra, te poden imposar o poden abusar un poquet en el preu perquè estàs en una condició un poquet precària, no tens on secar-les. El llaurador, una vegada les seques, el que sí que té cambra, el que feia era que nosaltres hem comprat xufes de 5 anys. Els llauradors sabien mantenir-los molt bé. És qüestió que en estiu, en les calors, no s'enrancin. I això no és tan difícil. Això els llauradors ho saben fer molt bé i nosaltres també és molt fàcil. Què passa? Que si el preu d'aquest any, d'aquest estiu, no era bo, els llauradors el que feien era que guardaven les xufes per l'any següent. Nosaltres hem comprat xufes que el llaurador li se podien haver pagat molt econòmiques, però ell l'ha venut quan valien molts diners. Estic parlant dels anys de 300 y pico pesetes. Entonces, claro, tenen la capacitat d'almacenar xufa i vendre quan els interessa. El producte és d'ell, tenen dret a fer això, crec jo. La gent que es veu es pregunta, dice, ¿tendremos horchatas en verano entonces? Digo, sí, claro, por supuesto que tendremos horchata y además creo que tendremos que beber doble. No sé si la mandaremos por delivery o ya nos habrán dejado abrir. Yo espero que sí, que el día 1 de junio podamos ya empezar a trabajar, o al menos alrededor de esas fechas, y esperemos que sí, ya que soy optimista. Sí, la xufa no es perd. La xufa se pot mantenir i en molts casos ha sigut objecte d'especulació. Hi hagué un any, me contava mi abuelo, que hasta els canonges de la catedral... Perdoneu, és que menja xufa i ja sabeu el que passa. És un problema, quan menges xufa és un... I vols parlar? Mal. Agarra la gola. Sí. Hasta els canonges de la catedral, de l'arxobisbat, tenien xufes. Havien comprat xufes perquè era un valor que estaven pujant del preu i compraven. Però, com sempre sol ocorrir, qui se fica en un negoci que no és el seu acaba perdent diners. Ho dic jo perquè les xufes se poden guardar, no hi ha ningun problema. I està la història, que jo crec que sí que seria veritat, per què no?, en que en la piràmide de Tutankamón, quan la van descobrir, la van obrir, aparegueren corfetes de xufa. Això diuen, i això ho he llegit també. Així que els egipcis ja era una cosa que valoraven molt. José, contamos una miqueta, per a qui no te conega, contamos una miqueta què és lo que tu fas, a banda de productor de xufes. Tens un establiment que està tancat, l'hostaleria és altre dels gremis dels més afectats, si no el que més, per tot aquest paró. Contamos una miqueta com vos afecta tot. Molt bé, doncs nosaltres en el 2011, per diferents coses que si no ho anem a fer molt llarg, decidim obrir un negoci d'hostaleria, però un negoci basat en el tema de l'horchata i la xufa, el que seria una horchateria, bàsicament. Anys l'anterior es contactarem amb tu, Miquel, van fer les rutes i demés, te'n recordes, que era part d'això, però això a mi m'agrada que comparem... A veure si traureu. M'he ficat la de 2018, perquè con la d'enguany crec que no la farem. M'he ficat el folleto de la 18.
Molt bé, perfecte. Està d'enguany perquè va estar complicat. I també he tingut aquesta col·laboració avui dels xiquets que ens han pintat una horxateta. Ja els ha dit que blanca no me la pintaré, per favor. Exacte, no. I Jesús de taronja està molt bé. És broma, qui me coneix sap que m'agrada sempre estar de broma i sempre que sigui possible, pues ja que viuré de forma alegre, no? I, bueno, total, decidim obrir este negoci i el que te deia antes, per lo que m'agrada orientar-me un poquet en el món del vi, no? Fèiem aquestes rutes, que també fa l'enoturisme, que és que les feu així sou vosaltres gratuïta, ¿vale? Per què? Pues perquè les rutes i estalles és una forma de donar a conèixer la cultura que tenim així en l'horta, de la xufa i de moltes altres coses que estàs fent tu, Miquel. I, bueno, decidirem obrir l'horxateria, després això també se va transformar un poquet en un projecte gastronòmic que estava en el pla inicial, però a poc, i, bueno, pues així estem traent antics plats de la gastronomia de la zona de l'Horta Nord, que s'havien perdut també, o s'havien deixat ahí un poquet en... Les coques, que és una cosa brutal. Bueno, la coca és algo... Jo no m'explicava, dic, a veure, en la zona de Gandia i de la Marina, tota aquella zona, la zona d'Alacant, té unes coques fantàstiques i així en la riquea hortofrutícola que tenim en l'horta, tenim molta varietat de cultius, abans ja més encara. Jo només he conegut la coca de pebre i la coca de sal. I ja he preguntat, he investigat, i ningú coneixia més així, no hi ha baix costum. I és una cosa que mai m'ha explicat, i bueno, pues nosaltres hem llançat a fer unes coques en diferents masses, algunes duen xufa, algunes duen horxata, perquè no? A compte de ficar oli en la massa, pues fiquem horxata o fiquem altres coses. I bueno... Javier mos recorda els fartons salats, des que jo soc també fan absolut. Ah, Javier, molt bé, bona desplaçament. I el fartó és algo pues, que, bueno, pues, també és una deducció, ¿no? de lo que ven cada dia, ¿no? Jo veia croissants en ensalà, en verdures, en ou dur, en fiambre, i sí, perquè no ho fem en el fartó? És allargadet, té una bona forma de menjar-se, el croissant és més complicat per la forma, de repartir, i bueno, se llançàvem, i la veritat és que qualsevol combinació... La coca agradava molt i agrada molt, però clar, l'eixida del fartó ha sigut algo que a la coca l'ha deixat un poquet aixina, un poquet atontaeta, no? Un poquet... Ens està entrant fam a tots, José. Sí, pues està tancat. A veure si demà morís en avui o com ho fem, però està tancat. Però bueno, això és bo. Que passa això, se veurem en estiu en nou projecte, noves idees, perquè no sabem molt bé en el que s'anem a trobar quan obligam. Si la gent voldrà estar més distant dels seus veïns, de la taula del costat, si anem a tindre que funcionar tots en mascareta, bueno, tampoc hi ha un problema. Anem a veure com reacciona la gent, en quines condicions, quina és la disposició econòmica, perquè va ser molt important això també, per on tirar. I sí, estem tancats el dia 13, com han comentat antes. I bueno, esperem que tot siga per bé, no? Jo crec que anem poc a poc del camí que toca. Hi haurà que... Sí, no, hi ha que adaptar-se, hi ha que veure les ajudes, hi ha que veure moltes coses, perquè encara que estiga tancat, els negocis estos tenen una burrada de gastos. És algo salvat, el que té això, ¿vale? En ERTE i mirant a veure. Vale, us volia contar un poquet el tema de la xufa, ¿vale? Perquè hi ha un aspecte de la xufa que no em toca, Miquel. Hem parlat de com està la xufa en la cambra, però no hem parlat de com està en el camp. Nosaltres ja estem regant avui els guarets. El guaret, per qui no ho sàpiga, és la terra que no té cultiu, la terra seca. L'hem regat ja preparant per la xufa de l'any que ve, que collirem l'any que ve. I preparar-la. És un camp que està biofumigat, havíem fet cols ahir, i nosaltres després de cols sempre ens han anat molt bé les xufes, bon tamany, bona qualitat, i estem en preparatius. Una bona rotació. Sí. Ja devien d'estar plantades. Sí, està bé, vull dir, abril, maig, mira aquí... Bueno, principi d'abril, no? Està bé. Sí, tenint en compte que hi ha gent que vol allargar molt el cicle de les xufes i adelanta molt la plantació en el mes de març, i enguany que haguera plantat, o qui és que ha plantat en març, probablement tinga mala eixida, perquè no ha fet molta calor, ha fet ratos de frescor i han hagut pluges. Això el que fa és que la xufa té massa humitat, s'encoura que diem, i al final, com una putrefacció. I tornar a sembrar després és més cost i ja no hi ve la cosa. Entonces, enguany ja anem bé. Podem tornar a veure els camps? A veure els camps, sí, a veure. Mira, que veig una miqueta. Le veu ahí? Que li pega el sol, ok? A veure, perquè ja sabeu això. Anem a veure. Un altre que digui. A la gent que ens està mirant, si algú vol fer alguna pregunta o alguna cosa, ja que estem. Això és una espècie de visita guiada online.
I hay que aprofitar. I ara us vaig ensenyar, a veure si se veu, Benimaclet allà al fondo, a veure, és que ens pega ahí el sol i no se veu bé. Bueno, al fondo teniu el barri de Benimaclet, a la dreta, més pa quasi tenim la ciutat esta de Sanitat, ahí està. I on està Taronxers, està tot on està Magisteri ara, tot això. Exacte, tot això, després la Politècnica, Conservatori, Torre de Francia, veiem la punta del Jamonero, l'últim pont este que feien ahir de les ciències. Nosaltres no podem apartar. No se veu, Vitant, no se veu. No, perquè se veu una miqueta borrós pel tema de la tela que desenfoca. I més a l'esquerra, darrere el secret de Vicentico Giner, se veuen algunes grues del port de València. Algun parc d'estar volant, algun ja passejant en la bici, no sé si l'heu vist. El camí fondo està molt solet en estos dies. És un camí amb molt de tràfic i ara els cotxes que passen en contagotes. Algun llaurador treballant, no sé si veu el llaurador treballant al final del... No se veu. No se veu. Algun llaurador treballant, però ara mateix l'activitat en l'horta se veu molt poqueta gent treballant, no? Jo recordo quan mon pare i m'abuelo mos dia me comentaven que antigament en l'horta sempre se veia molta gent treballant. No hi havia tantes màquines, tot costava més, la gent anava en carro i cavall, se passaven moltes més hores en el camp. Entonces ara el camp se ve quan se ve. És diferent. Doncs bé, José, si vols comentar alguna coseta més... Pues res, donar ànims, quedem-se en casa i no fem el tonto, que això no és broma, això va en sèrio. Crec que s'han donat compte tots. I que pront es veurem, no passa res i qui vulgui alguna cosa existe, el que vulguin, d'acord? Sí, esperem tots que això se solucioni el més pront possible i poder estar ahí, que millor notícia, no? Que poder estar ahí en la teva terrassa, al solet, una horchata... en fartons o... No sé si serà possible, perquè jo m'estic aficionant a viure sense treballar, saps? M'està agradant, no sé si obrirem o no obrirem. Si obrim serà per qüestions econòmiques. Me pregunta Javier si tornareu en el mercat. Javier me coneix i m'està tirant de la llengua, ¿vale? Però no li vaig a contestar. Lo que ve va agradar molt, ¿vale? Jo estic molt emocionat, amb moltes ganes i sí, el mercat d'una forma o altra tornarà i algunes coses més que tenim perquè hi ha que reinventar-se, hi ha que veure què fem. Bueno, pues es quedem a l'expectativa. Molt bé. Moltíssimes gràcies per atendre-nos, per contar-nos una miqueta com ho porteu i moltes gràcies també per ensenyar-nos el secret per dins i ensenyar-nos a casa d'alguna manera. Molt bé, jo vaig a fer-me un gote d'orxata amb fartons, no vull fer-li a ningú d'entera. Moltes gràcies a tots vosaltres, vinga, que vaig a ver, sigueu feliços. Vinga, José. Vinga, moltes gràcies. Adéu. Doncs bé, això ha sigut el directe en José Belloc des d'Alboraya, hem vist la cambra on se sequen les xufes des de la collita del mes de novembre, desembre, gener. Pues en el cas de José, pues pràcticament fins a la següent collita, o sigui que estan pràcticament 8-9 mesos mínim dalt del sequer, assecant-se poquet a poquet, guanyant qualitat per a poder fer una molt bona horchata com la que té allí en la horchateria. Així que res, esperem que molt pront estiguem tots en les terrasses, serà bona senyal i puguem prendre una bona horchata de xufa de València. Demà tornem a les 6, estarem en un celler, estarem en la bodega Vera Estenas des d'Utiel, en Edu. Així que vos espere. Una abraçada a tots i moltes gràcies per estar ahí. Vinga, fins demà, adeu.